I don't. M'està dient que era el nen el que conduïa el cotxe. Sí, sí, però és que el nen que ha desaparegut té 3 anys, no crec que... Esclar, esclar, esclar. Ho tindrem en compte, fet el que havia de fer. Ah, en una discoteca. Home, però com, concreta? Doncs, perquè va entrar al lavabo de ties, en lloc del de tios, i jo estava dins. Al lavabo? Sí, ja el coneixo, no s'entera mai de res. Ja, mare, per què al lavabo i no a la pista? Doncs perquè s'estava pixant a sobre i no va veure el dibuixet de la porta. Sí. El truco perquè avui ens ha trucat en relació a la desaparició d'un nen. Sí. Sí. M'explica-m'ho des del principi, sisplau. Sí. On vas sentir aquesta conversa? Ja. Jo? I tant. Jo no m'he penjat a ningú. I tant. Que et dic que no... Mira, que et conec com si t'hagués penjat. Que no m'he penjat. Ja. Faig cara de penjat? Ah, escolta'm. Per cert, ahir vam estar fent números per allò que t'havien demanat a premsa. Tenia raó. Dels menors de 5 anys desapareguts que s'hagin resolt, hi ha un 49% de segrest familiar, un 27% de segrest per coneguts i un 24% de segrest per desconeguts. Bé, hem rebut algunes trucades, gent que ha vist coses. Les estem comprovant, però ara per ara res. I vosaltres? Gràcies per venir d'hora, sí que això ja ho hem fet i que estàs convençuda que ens ho vas explicar tot. Però l'experiència ens diu que passades algunes hores, a vegades es recorden detalls que en un primer moment no havíem donat importància. Ho entens, no? Sí. Tornem al dissabte, el dia de la desaparició. Tens festa de feina i cap a les 11 agafes el nen. Explica'm tot el que recordes. Comences a llegir la revista i mires de tant en tant el nen. Hi ha algun adult al voltant de la muntanya de sola? Una dona juga amb un nen. Algú més? Sí, esclar que el crido. El Marc no hi és. Vaig fins a l'entrada per si ha sortit, però no hi ha ningú. Torno a mirar cap al Marc, però no el veig. Si has de plorar, plora. Em sap tant de greu. Joder! Cago en la mare que ens va parir. Els hi hem dit amb els de la ràdio que no obrin la boca? Ens van promès. El comissari vol parlar amb tu. Després. Escolta, fes avisar amb algú de delictes informàtics. Segur? Però és un bo! Era plus. Ara no s'ho pot posar, està ocupada. N'estàs segura que és ell? No és bo! Qui us ha trucat? Doncs demanem-ho que no li fogui, que ja estem treballant. Aquest nen ha desaparegut fa 2 dies i avui ens han trucat a una emissora de ràdio i ens han donat una pàgina web. És aquesta. I aquest és el nen? Sí. Sembla... és una transmissió des d'un volcà. Garrada. Sí, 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 ja ho sabem. Gràcies. Què? Quina ràdio? Però que no els hi heu dit que és un nano? I que poden posar en perill la vida d'un nen? Escolta, escolta. Hi ha algú que ho està gravant, això? Mira, tu com a l'oïda informàtica, cobrem. Mira, jo, tu, és una dona. Hòstia, però és que no ho entenc. Però què és això? Què cony ens està passant? Toni, sóc Ribó. Escolta, s'hauria de gravar tot el que surt per la... Perfecte. Diu que ja ho està fent. Està penjant alguna cosa als marrons del llit. Quítate la careta, hija de puta, i ensenyos esa cara. Calla. Què és això? Hòstia. És una mena de... És com? Fotis. Escolta, m'estem tocant els artificiers. Són ells el que sembla, només sembla un artefacte explosiu, però són ells els que ens ho han de dir. Són ells els que ens saben. Posa. A veure, has de pensar. Perquè hi ha algú que et vulgui fer una cosa així. El què? Mira, algú ho està fent. Ho està fent per algun motiu i ho està fent amb el teu fill. Hi ha d'haver una raó. Et sona d'alguna cosa? Segur? No poden assegurar res, però sembla, vaja, que si la pasta és explosioplàstic, per el que es veu en pantalla, la cosa que té pasta, és que la tenim. Claudi, ara no!
Mira, a vegades sembles idiota. Ja t'he dit que estava a l'armari de la seva habitació. No, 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 perdona, perdona, no. No, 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 està al safareig. Escolta'm, segur que no saps per què algú li està fent això al teu fill? No. I el Carles Carreras aquest, què? Mira, sóc la inspectora Garau. M'agradaria que m'enviéssiu un psicòleg forense. Sí, sí, és per la mare d'un nen desaparegut. Mira, si el vull ara, aquí, a comissaria, al meu despatx. És un nen, occidental, que ho fa busca propaganda, que et deixin. És com aquells que mataven a la guerra d'Irà per internet, potser lliga. Però és que estem a Barcelona, a Ribon, a l'Irà. Sí, i els que van volar a Madrid, els trens on eren, a Bagdad. Però si fossin terroristes islàmics ens demanarien alguna cosa. Que alliberéssim algú, que tanquéssim les places americanes, que els deixéssim construir una puta mesquita al mig de la plaça Catalunya, jo què sé. Si escoltes les notícies, sabràs de què parlo. Et truco més tard, d'acord? Ja també. Ja també. No, jo. Un petó. Mama? Ara estic a la comissaria. El Juan està bé. No, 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 no l'hem trobat encara, però el puc veure. Una secta. Per exemple, clar, una secta. Sí, clar. Algú que vulgui fer un sacrifici ritual. No? Una cosa religiosa, clar. Escolta, i quin sap més d'això de sectes? Sí. Has sentit a parlar d'un nen d'internet? Bé, doncs s'han segrestat un nen i l'han penjat a una pàgina web. I sembla que el volen pelar i comés i tot bé. Sí, és molt fort. Bueno, escolta'm, per aquí teníem la teoria que podia ser una secta. Com que tu en saps tant del tema, doncs no ho sé. Quique Rodríguez, hola, sóc el sergent Ribó, de la central. Un grup d'aquests. Molt bé, tu? Vull fer un sacrifici amb nens o... Sí. Has sentit parlar d'això de nens segrestats? Sí. Sí, és molt fort. Doncs escolta'm, mira, et dono l'adreça i tu mires, apunta. Aquí pensava si podia ser una secta. I... D... Una que faci sacrificis de nens, jo que sé, ni com tu. P-R-O-Y-K-O-O-L. És en anglès i al revés, grup i orbe i vida. A veure, no em digui que moltes sectes fan sacrificis de nens d'aquests perquè això no em serveix de res. Sí, és molt fort. Per què ho voldria fer en públic? Amb una explosió, amb un compte enrere que ho veiés tothom? És el Rimol de les sectes. Pere Puig. Sí. Sí. Un moment. De Santa Leta, que tenen una trucada d'una dona, que diu que el pis al costat fa una hora que hi ha un nen que està plorant, però és que el pis al costat no hi ha nen, que si vols que es passi la trucada. Escolta, tu veus que aquest nen està plorant? Està clavant. No la volem, passa del quadre. És la cosa més macabra que... He hagut de lligar tots els calaixos amb un cordill perquè no els pugui obrir. Ho toca tot. Encara de tenir tots els endons tapats perquè ja em veu un forat i fica el llit. A casa jo em vol poder. He hagut de posar un baldó que ell no hi arribi. Perquè si em deixo la porta oberta ja el tinc a fora. I em són les coses al carrer. Ah!
Manel? L'has vist? Sí, estic plorant. Sí. Ei, vull que veig una cosa. Què passa? És un muntatge. Què? Com a mínim una explosió. A veure, què és el que hem vist? Una llum taronja i com si de cop tot explotés. Sí o no? Sí, sí. Després de l'instant s'ha perdut la connexió. Lògic, si hi ha una explosió, la càmera, l'ordinador, la pantalla, tot ha de petar. Doncs no, un moment. A veure, mireu, si aturo la imatge, aquí. Veu ara aquests perfils? Sí. Són falsos, és un muntatge, no explota res. Comissari, mira, que estic aquí amb el noi d'informàtica. Sí que m'ha dit que res, que tot és mentida. Que és un truc, que no explota res, d'acord? Ah, sí, ho podem dir a la premsa? No, no, que vulgueu, jo ja els he dit el que hi ha. Sí, doncs, d'acord, eh? Sí, ara mateix pujo.